Hola, soc Cristina Caparrós, responsable del projecte de la platgeta, soc filla i neta de pescadors. I avui us vull parlar dels tipus de barques, d'embarcacions que hi ha al Port de Barcelona. En el Port de Barcelona, aquí a la Barceloneta, al costat del passeig Joan de Bulbó i de la platja, el que tenim són diverses embarcacions. Unes que surten a pescar de dia, de dilluns a divendres, les altres que surten per la nit, de diumenge a dijous, i els arcs menors que poden sortir en diversos moments. Les barques d'arrossegament són embarcacions petitones d'uns 18, 20, 20 i pocs metres que van i venen cada dia, que surten entre les 4, 5, 6 del matí, que van als cabaders autoritzats que no tenen biodiversitat, o sigui que són sempre a fons de sorra, i llavors pesquen sobretot peix blanc i marisc. En canvi, els encerclaments, que també abans es deien el cerco, la traïnya, la llum, són embarcacions que surten quan es fa fosc, el diumenge a la nit, i l'últim dia que surten és el divendres a la nit, tornant a port el dilluns al matí fins al divendres al matí. Les barques d'encerclament el que fan és sortir a pescar quan es fa fosc i utilitzen les llums, uns barquets petitets que enfoquen sobre l'aigua, llavors fan que s'apropin als peixos. Peixos com el saitó, la sardina, el verat, vegades bonítols, peix espasa, i així l'encerclen amb unes xarxes i llavors l'agafen amb uns salabres d'una manera molt tradicional. Els arcs menors engloben una sèrie de tipus de pesca. A Barcelona queden dos tipus d'arcs menors, un palangre, que és el Ponte d'Armender, i un trasmaller, que és el trasmallero. El trasmall és un tipus de pesca en el que es deixen unes xarxes dipositades que són unes xarxes triples i quan el peix està en aquella posició es queda a dins de la xarxa i manualment es treu. En canvi, el palangre el que fa és es planten uns hams amb un menjar i llavors el peix acaba anant a pescar en aquells llocs. A Barcelona queden en aquests moments activament unes 10 embarcacions d'arrossegaments, unes 11 o 12 embarcacions d'encerclament i 2 arcs menors. Per tant, com veureu, queden molt poquetes barques. Fa 15-20 anys hi havia més de 90 embarcacions que sortien del Port de Barcelona generant un volum molt gran de pesca. En aquests moments queden menys de 25 embarcacions que donen peix i que proveeixen a la llotja d'aquí, de la ciutat de Barcelona, a la Barceloneta. Necessitem el vostre suport perquè les nostres barques continuïn pescant i pugueu gaudir i consumir un peix de proximitat que en el fons és el millor peix que pot haver-hi, sense additius, de temporada i a quilòmetre zero. Així que us animem a saber quines espècies són de temporada i a què teniu al costat vostre.